Avui ens acompanya la Sara Rius. Parlem amb Rius i Rius Assessors, una empresa que es troba a Vilafranca del Penedès i que s'ha anat especialitzant progressivament amb el sector del vi, els licors, el món del cava també, els cellers, les caves. És un sector del qual n'hem parlat habitualment també a Ràdio Comerç perquè ens interessa molt conèixer quin és l'abast del sector econòmic al nostre país, com està evolucionant, quines són les seves necessitats també, com està actualment la normativa. Molt bon dia, Sara, com estàs? Hola, bon dia. Volíem primer de Passant una tot, mica de calor. clar que sí, home, sembla que l'estiu no s'acaba d'anar. Volíem saber primer de tot qui sou, no? Explica'ns una mica què és Rius i Rius Assessors, perquè la gent també ens situï. El Rius i Rius és una consultoria, nosaltres n'hi diem vitivinícola integral. Eh, els, el nom ve dels dos germans Rius, que són els socis fundadors. Jo soc segona generació. I el que oferim doncs, és tot tipus de serveis que puguen necessitar els cellers i les caves. Des de temes de plantació de vinya fins a obtenir un ajut per exportar. No? Intentem fer el màxim, no? de serveis especialitzats perquè és un sector doncs, molt regulat i molt intervingut i molt específic. Podem dir que no sé si n'hi ha gaires, però clar, és una assessoria empresarial però destinada a un sector molt concret. No sé si això passa habitualment, si hi ha gent tan especialitzada en sectors concrets com vosaltres amb el sector vitivinícola. Hi ha competència. Gràcies a Déu, perquè això també et fa créixer el cert. Aquí a la zona n'hi ha i després, bueno, clar, a veure, Espanya és una regió vitivinícola molt gran i també n'hi ha, però tan específic costa perquè normalment doncs, són assessories o fiscal o laboral que llavors tenen 2 o 3 cellers, no? I llavors les problemàtiques no les coneixen i nosaltres només ens dediquem a això. Parlem d'aquestes problemàtiques, doncs, perquè ens has dit una mica els serveis normalment van després de problemàtiques que té el sector concretes. Parlaves també de que és un sector sumament regulat. Per tant, has dit alguns exemples, però m'agradaria saber precisament aquesta regulació fins a on arriba i en què podeu ajudar, perquè un es decideix a muntar una empresa perquè té uns terrenys, resulta d'herència al Penedès, diu farem vi i resulta que no és tan fàcil això, No és tan fàcil. Clar, doncs, si, en aquest cas, no? Si tens unes terres i vols fer un celler, doncs ja necessites una superfície mínima. Ha d'estar qualificat per poder-ho fer. Fem tots aquest tipus d'estudis, temes ambientals, temes... doncs això, des de tenir la llicència d'obres a que tu puguis aquest producte arribar-lo a vendre. Hem de tenir en compte més que, clar, són productes, a part dels vins tranquils, que fan criances. La gent, doncs, clar, té un estocatge molt gran, això també s'ha de tenir en compte en temes des d'assegurances a qualsevol cosa d'aquest tipus, no? Després, ja et dic, és que clar, vull dir, com que primer és un producte que és alimentari, llavors que ja intervé tot el I aquí ja hi ha una sèrie de legislació enorme, ja només d'això. Només per temes sanitaris ja és important. Després, si a més vols estar dintre d'una DO, com més coses, jo sempre dic, com més coses vulgueu ficar a l'etiqueta, més obligacions tens. Tu elabores un vi tranquil sense DO, menys obligacions. Amb DO, més. Que a més de guarda, més. Clar, no sé. El que passa és que també ara... Perdó. No, et comentava, la regulació s'ha incrementat molt els darrers anys, pregunto, perquè si realment ha estat necessari ja que els empresaris diguin, escolta, tot això ens desborda només a nivell burocràtic i administratiu. Necessitem empreses que ho portin, això. Doncs sí, jo clar, no em tiraré pedres al terreny, no? Però és que només aquest any, les administracions, els polítics s'omplen la boca de simplificació administrativa. Doncs només aquest any hi han sortit 4 obligacions noves, que incrementen les obligacions dels tallers, d'acord? Vull dir, des que has de registrar, si compres raïm, has de registrar els contractes en una plataforma tal. Ara al desembre, l'etiquetatge nutricional, que ha de sortir en totes les botelles. Has d'apuntar-te al registrador de productors i dius, cal?
I és molt temes de residus, és molt intervingut. I després, a part, que està sotmès a impostos especials. Això vol dir que també tens una càrrega, doncs igual que has de fer l'IVA, doncs has de fer una sèrie de coses vinculades als litres de vi que tu mous. Entenc que les grans marques, aquestes que tothom coneix i que fan anuncis per Nadal, ja deuen tenir personal dins de l'empresa, perquè ens ho planteges com a feines diàries i constants i 24 hores gairebé. Però potser per cellers petits, per gent que comença, és interessant tenir una persona com vosaltres, no? Una empresa que s'hi dediqui. La nostra finalitat és ajudar aquests petits i mitjans cellers. Evidentment, els grans ja tenen els seus departaments Clar. específics de cada tema. Però clar, és això, vull dir, un celler destinar potser una persona a portar tota la burocràcia, tota la comptabilitat de litres de vi que s'ha de portar, qualsevol moviment de vi també s'ha de documentar, s'ha d'entrar a la pàgina d'Hisenda, és molta burocràcia. Llavors nosaltres venim a ajudar aquests petits cellers. Molt bé. Per acabar, heu arribat a acords precisament amb gent de denominació, no sé si ho diré bé, d'IPGs o denominacions d'origen, és a dir, amb gent que s'hi està dedicant, oi que sí? Sí, sí. Bueno, ara la pregunta no l'he entès Sí, molt, teniu però... acords. Teniu acords precisament i acabeu de No, signar. hem fet un acord Sí, no, jo crec que hem fet un acord amb una assessoria jurídica molt bé. perquè sí ens trobem que això, doncs, a vegades ve un client i a part de nosaltres doncs, portar més aquest dia a dia això, doncs, en problemàtiques més de caire jurídic, no? I llavors poder-les vehicular, centralitzar i enviar un missatge doncs, comú, no? A més, això sí que ens hi trobem, doncs, sobretot en temes doncs, d'herències, no? Pues, clar, nosaltres no donàvem el servei, però això depèn com ho redactes i ho planteges, doncs pot tenir una sèrie de millors beneficis, no? De cara a les segones generacions que volen seguir el negoci, no? O temes contractuals, que ja se'ns escapaven potser nosaltres una mica, no? Gràcies, Sara Rius. Us poden trobar Rius i Rius Assessors, Vilafranca del Penedès. Teniu pàgina web, teniu, entenc, doncs, totes les eines de comunicació també perquè la gent us pugui trobar, oi que sí? Sí, sí. Hem aprofitat el kit digital. Molt bé, doncs moltes gràcies. Perquè... Gràcies i fins la propera, que vagi molt bé. Gràcies.